Som la Catalina Falgomilo i en aquest moment som la presidenta de l'associació d'amics de Juniper Serra, que té la ubicació en el museu del seu nom, a Petra. Jo diria que el pare Serra tenia uns fonaments profundament religiosos i profundament valors humans, molt profunds i acompanyat d'una gran preparació. Era un gran estudiant, on va ser un doctor en filosofia i teologia, per tant, quan ell va voler partir cap a Amèrica, sabia on anava. Però cal destacar que abans de Califòrnia, Califòrnia va ser el segon vot. La primera estada va demanar permís per partir cap a Mèxic perquè els franciscans tenien col·legis de missions. I ell demana per partir cap allà i l'any 1749 arriba a Mèxic en el convent de Sant Fernando. I allà ell va estar 17 anys. Per tant, allà ell va ser constructor de 5 missions que estaven ja assignades a Sierra Gorda Queretana. Ell va ser l'arquitecte, ell va ser l'amic de nadius, ell les va ensenyar no només la seva llengua, sinó que ell se va esforçar per aprendre la llengua dels pames. Va escriure catecismes en la seva llengua. Les 5 iglesias que va fundar a Sierra Gorda Queretana són patrimoni de la humanitat des de 2003. I ell les deixava introduir elements nadius, com podien ser sol, conills, flors, i és un barroc mestizo. Per tant, què vol dir ell? Ell volia ser amic seu, era una manera d'apropar-se. I va ser 8 anys president de les missions, que eren fundades per jesuïtes. Després, el rei Carles III, l'any 1769, 2 anys després d'haver ocupat la Baixa Califòrnia, es va un projecte de la conquista o evangelització, dues coses, diríem, de Califòrnia. De tenir clar, en aquell moment la corona espanyola era molt potent i, paral·lelament, va posar a Juniper Serra president de missions. Per tant, aquí és on comença la gran empremta i perquè és conegut. Què ha deixat Juniper Serra allà? Molt de valors. Des de l'inici del comerç, el comerç entre missió i missió, avui en dia hi ha un comerç impressionant, el que són les grans ciutats, des de San Diego, Los Angeles, San Francisco, Capistrano. Totes aquestes missions actualment són ciutats importantíssimes. Realment sabia on anava, era una persona preparadíssima, intel·ligent, amb unes qualitats que avui en dia, diríem, si li havien de fer un diagnòstic seria superdotat. I totes aquestes qualitats li van conformar una personalitat molt potent, amb un anhel, supos que religiós de l'època, però també amb una força interior per esplendir els valors d'ajudar els altres, d'empatitzar amb ells i sempre defensar els nadius. Aquí van fer una presentació un dia, comentaris de diferents vins de Mallorca. I resulta que a Amèrica, actualment a Califòrnia, saps que hi ha moltes de vinyes importantíssimes, molt de vinyers. I hi ha un vi que se diu Vino Missió. Se van endur de Mallorca cap a Mèxic el vi per dir de missa. Per altra banda, també és curiosa, les teules. La teula mallorquina també la va dur el Juniper Serra. De fet, la missió de Califòrnia, creades per Juniper Serra, dins totes les 9, les 7 que vaig visitar, quasi totes tenen les teules. I posaven fang, o el mesava mesclat amb aigua, i la forma de la teula posaven a damunt dels indígenes, això és el que me van contar, el fang. I la forma, dient, de la cuixa és la forma de la teula, perquè clar, se feien manuals, no hi havia fàbriques.
Hi ha molta llegenda negra amb això de la conquesta per les armes. Recordem ja d'una forma molt temprana a Felip II, que va fer aquella famosa frase de conquistar és poblar. No se trata d'utilitzar la força, se trata de poblar, despoblament. Perquè recordem que Amèrica, en fi, era un vast territori i on se van fundar pràcticament totes les ciutats que avui en dia són fundacions de caràcter hispà. La conflictivitat en tot procés colonitzador hi ha conflictivitat, volguem o no. És a dir, no sols intern, és a dir, entre els nouvinguts i els que resideixen allà, entre els natius i els espanyols que arriben, sinó també entre els mateixos, diguem-ne, colonitzadors. Recordem que els militars i religiosos no se duien gens bé, hi havia una conflictivitat permanent. Entre els mateixos religiosos, entre ordres, dominics i franciscans, també se duien a matar, per tant, els conflictes sempre estaven inserits. Entre els mateixos natius, recordem, per exemple, les grans guerres que hi havia entre els Apache i els Comanche. Recordem la missió a Sant Saba, a Texas, franciscana, que hi van arribar, que tenien apatxes que els tenien guardant perquè havien demanat refugi, i van arribar 3.000 comanxes amb armament i amb casaques franceses i els van matar tots, incloïts els franciscans. Pare Serra està molt format, està format dins la filosofia escotista i luliana, per tant, la cultura que ell absorbeix de la seva educació a les illes és aquesta cultura filosòfica que no és mallorquina, que és europea, doncs escoto. I és a partir d'aquí, en certa manera, que ell també forja aquesta idea de pau, de la pau, de l'evangelizació per la pau. És una idea que ja trobam en Ramon Llull, la necessitat de predicar en l'idioma de la terra. Un dels objectius bàsics era aquest, fer l'apostolat en els natius, en l'idioma, en el seu idioma. Per tant, d'aquí la necessitat d'aprendre el llenguatge nàhuatl, l'espame, en fi, tots aquests idiomes que eren vehicles transmissors d'aquestes cultures. Pare Serra se rodeja de tota una sèrie de personatges que alguns d'ells faran grans obres, recordem, Bonaventura Sitjar, recopilaran el que seria el gran diccionari, el diccionari Motsun, o aquelles, diguem-ne, cultura nativa que a través de Chinic, una recopilació de la cultura nativa de la zona de Los Ángeles. Per tant, són personatges que intervenen molt en el que seria aquesta, entre cometes, protecció. Als Estats Units sí que se coneix molt. Recordem que té una estàtua dins del Congrés i que és un d'aquests pares fundadors com que de la pàtria. I a Califòrnia se coneix la figura del pare Serra, qui era, què va fer, què significa. Aquí a Mallorca és més desconegut, sí que se té ara perquè el varen santificar, té un record, però la labor que va fer, aquesta és manco coneguda. No se sap que a partir de la missió a San Diego se va fer aquesta expansió cap al nord. 楽しかったかい？人間として生きて。ああ、最高だったと思う。